Bon dia, xiquets i xiquetes de Sant Joan. Anem a contar un conte. Aquests contes en valencià i es diu Quatre petites cantonades de no-res. Comencem. Quatre petites cantonades de no-res. El petit quadrat juga amb els seus amics. Està banyat. Què és això? És l'hora de tornar a la casa gran. Comencem a entrar els petits rodons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I el petit quadrat? Què passa amb el petit quadrat? El petit quadrat no pot entrar. Per què no pot entrar, chicos? ¿Qué pasa? No entra. Él no es rodó con la porto. No cabe. El petit quadrat està trist. Oh, no. Està molt trist. Li agradaria molt entrar a la casa gran. Aleshores s'estira. Com s'estira el petit quadrat? S'estira. S'arrua. Com s'arrua? A veure, que veia jo. S'arrua. No cabe. Es posa de cap per avall. I encara no pot entrar. Es plega. Com se plega el petit quadrat, a veure? Però mai no acaba de poder entrar. Sigues rodó, li diuen els petits rodons. El petit quadrat ho prova en totes les seves forces. Tu has de creure, li diuen els petits rodons. Soc rodó, soc rodó. Soc rodó. Es repeteix el petit quadrat. Però no hi ha res a fer. Aleshores, t'haurem de tallar les cantonades, li diuen els petits rodons. Oh no, diu el petit quadrat. Això em faria massa mal. Tú escucha, ¿vale? Com ho farem? Dani, tú escucha, venga. Què penseu vosaltres? Què podíem fer? Per a que entre per la porta, què fem? Passar. No teniu ninguna idea? Què li fem? Anem a penjar-lo, a veure. Què li fem? Al quadrat per la porta. No teniu ni idea. No, és que Pero le va a hacer mucho daño. no se vol retallar ni se va a Bé, seguim en la història. El petit quadrat és diferent. Mai no serà rodó. Yanira, cariño, escucha. Bé, aleshores els petits rodons es reuneixen a la sala gran i discuteixen molt de temps. ¿Así? Vale, pues díselo tú, ¿ves? Fins al moment en que comprenen que no és el petit quadrat el que ha de canviar. Voleu saber qui ha de canviar? Aquí canviem. Al quadrat o què fem? Però voleu saber-lo? Muy bien, a veure, aquí canviem, aquí. ¿A quién cambiamos? Exacte. Vamos a probarlo. És la porto. Tenim que canviar la porto. Molt bé. Muy bien. I tallem 4 Bueno, si no te vas petites cantonades de no. Anem a comptar quantes cantonades de la porta. Anem a comptar. Una, Perdón, ¿puedes quitarte? 2, 3 y 4.
Ahora, una, dos, tres i quatre. Han tallat quatre petites cantonades d'enormes. A veure, contem, quantes? Una, dos, tres i quatre. Que permeten que el petit quadrat entri a la casa gran amb tots els petits